La Falla de Delicà fa un any i poc el col·lectiu Arran la Safor ens va preguntar endavant i a la Figa si tenien ganes de fer falla a Gandia, d'una falla popular i combativa, un poc al model de les falles populars de València o les falles alternatives de Benimaclet. Ens va dir, voleu fer falla i a meitat de febrer ja teníem la falla quasi dissenyada, llibret i donant ja la gresca pels mitjans de comunicació avisant que anàvem a fer una falla al bell mig de Gandia. No som una falla de la Federació de Falles, això està clar, però falla, el terme falla és un terme popular i és un terme que a Delicà sí que pot emprar en tant que és una festa popular, és una festa de carrer, és una festa on té un monument, on tenim un llibret, on tenim unes arrels molt falleres, i dins del model de festes de Gandia pensem que també és una manera de dissenyar les nostres pròpies festes. Volem fer falles, volem dissenyar el que ens agrada, volem contribuir a la cultura de Gandia i pensem que entra dins d'una aposta més cultural a la ciutat. Els actes d'enguany són el primer dia que van començar el divendres, vam tindre una xerrada de Maria Josep Gonga que ens va parlar de la falla de la placeta del Segó, que en l'any 80 van plantar així molt propet, a la placeta dels Colomets, a l'entrada pel passeig, una barraca. Van tindre la xerrada, van tindre la presentació de les nostres reines, que les nostres reines sempre són amb una dosi de crítica, vull dir, aquells que han tingut mèrits i demèrits durant l'any per a ser reina, els hem triat, i dues falleres d'honor, que són la platja de la Uir, per l'amenaça que té actualment, i Pluja Teatre per tota la situació que està vivint fins a pràcticament la desaparició d'un dels grups de teatre més importants del País Valencià. I al final de la nit vam acabar amb un concert de Caoba, que és un grup de gent jove de Perací, que canten en valencià ska, amb reggae i rumba, en aquesta mateixa sala, i va estar genial. Després a l'endemà vam fer el Correbars amb la batucada al comboi de Guardamar, que va ser abrumador. Mai m'haguera esperat omplir el carrer major de gent que estava amb la Delicà ballant, fallers de tota la vida, gent que s'apropava i dia com ens fem de la Delicà? I de la Delicà simplement és participar, fer, i si tens ganes, a part de participar de la festa, de gestionar, apropa't a l'assemblea i trobaràs el teu espai. I això, va acabar el Correbars i la programació continuarà el dia 18, continua amb una presentació de la cervesa La Delicà, que és una cervesa de Perací, artesanal, i pensem que també està bé recuperar una miqueta productes de proximitat. Després farem el sopar popular i per acabar el grup Acuna ens farà un concert gratuït per a tots els que tinguen ganes. El llibret, enguany hem inclòs, com l'any passat, molta crítica a el que és les polítiques de ciutat que s'estan fent per part del govern del Partit Popular. També n'hi ha crítica a l'oposició, la fallera major de la Delicà enguany és Vicent Mascarell. Per tant, no volem centrar-nos en el Partit Popular perquè pensem que les coses que no ens agraden van molt més enllà d'un partit o d'unes persones. Hi ha moltes coses que no ens agraden i les hem d'intentar plasmar. Hem parlat de l'ús del carrer, hi ha articles que reflexionen sobre el món de les falles, actuals i futures, tenim muntatges fotogràfics, per exemple hi ha un muntatge reflexionant un poc de les declaracions que va fer Vicent Gregori sobre la quatribarrada a l'escultura del 25 d'abril, que després de 7 anys va descobrir una quatribarrada segons en quina perspectiva. Nosaltres en algun faller de la Delicà hem trobat 4 dits al peu. També 4 ditades, no sabem si això serà una cosa que hem de mirar en perspectiva. Hi ha molta crítica i sàtira perquè també són falles i cal criticar allò que no ens agrada i ser un poquet incòmodes o molt incòmodes, si pot ser, al sistema i en aquells que viuen còmodes en la situació actual. Enguany també pensaven que no cal anar-se'n de Gandia per a poder cremar la falla i, per tant, anem a indultar la falla com a crítica al govern local
perquè no ens deixa cremar ni la nostra falla. Quan altres associacions, que no anem a citar-les però quasi que millor no, cremen les seves falles abans del dia 19 sense cap problema i sense demanar-li permís a la Federació de Falles. I creiem que és una voluntat del govern local de que no cremem la falla. Per tant, s'indultarà.